Molt bones, soc Albert, responsable comercial de Central Caravaning Camper. Avui us intentaré explicar una miqueta els diferents sistemes que tenim de subministrament de gas en una furgoneta camper. D'una banda, distingirem aquells vehicles que fonamentalment només utilitzen el gas per alimentar els fogons de la cuina. Això seran vehicles de tamany més aviat petit, com els que fem nosaltres sobre la Ford Custom, i són vehicles que normalment en tindrem de sobres si anem amb bombones d'aquest tipus. Això són les bombones de tipus camping gas, tipus Butzer. L'avantatge d'aquest tipus de bombones és que és una bombona molt universal, que la podem trobar en molts llocs de tota Europa. És una bombona que la venen en qualsevol càmping, ferreteria, grans superfícies on es ven material d'esports, perquè s'utilitzen per molts usos, tant industrials com d'oci. Aquestes bombones, per tant, ens serviran per tots aquells vehicles que fonamentalment només utilitzem el gas per la cuina, tant si són petits com aquelles furgonetes ja més grans, tipus Fiat Ducato, però que porten l'aigua calenta i la calefacció amb sistema de gasoil. Aquí tenim dues opcions de bombona. D'una banda, la bombona de 3 quilos. Pels que ja n'hagueu tingut o hagueu anat en furgonetes amb aquest tipus de bombones, sabeu que si això només va connectat a la cuina us durarà molt temps, té una durada molt llarga, i que, per tant, amb aquests 3 quilos de gas tenim un rendiment de molts mesos. Com a opcional, a vegades també recomanem a alguns clients portar com a recanvi una bombona d'1 quilo. És una bombona molt més petita, però el que permet és tenir-la com a opcional per no haver d'estar pendents de quan hem de substituir aquesta o no substituir-la abans d'hora. Llavors és una bombona que ens hi cap en qualsevol racó i que en el cas que se'ns acabi aquesta sabem que ens donarà una autonomia com a mínim ja de 1, 2, 3 setmanes i per tant fins que trobem una altra bombona de recanvi. En l'altre extrem tenim la bombona convencional. La bombona convencional és una bombona que està ben dimensionada, normalment depèn dels fabricants i de com s'omplin, entre 11 i 13 quilos. Aquesta bombona és diferent a cada país d'Europa. Aquí veiem la bombona clàssica espanyola, diguem-ne, de Repsol, i aquesta bombona serà diferent si anem a França, si anem a Alemanya. Cada país té un sistema de valvulat i de connexió diferent. Aquesta bombona ja està pensat per vehicles que portin, per exemple, la calefacció, l'aigua calenta o la nevera amb sistema gas, per tant tenim molta més capacitat, i aquí tenim dos sistemes, el sistema butà i el sistema propà. Aquí habitualment s'ha utilitzat molt el butà perquè és un gas molt net i és un gas econòmic i l'únic problema que té, diguéssim, és que la seva temperatura en la que deixa de donar pressió és a una temperatura una miqueta més alta. Per tant, quan ens apropem a zero, aquestes bombones ja no donen pràcticament rendiment. En canvi, la substitució, que a Europa, França i Alemanya s'utilitza molt més, és el gas propà, que aquí també s'utilitza en les zones de muntanya. És un gas que, encara que arribem a temperatures properes a zero, segueix donant rendiment. Per tant, sobretot, el fet d'escollir propà o butà ho farem en funció de la temperatura. Sobretot per això, la presentació que us volia fer avui era per explicar-vos el que en diem els sistemes de GLP, que són aquestes bombones que veiem aquí. Aquestes bombones són bombones que instal·larem fixes en un vehicle i que ens donaran unes prestacions diferents. La primera prestació és que aquesta bombona no l'haurem de posar i treure, sinó que tindrem un sistema de recàrrega exterior del vehicle. També tindrem una boia que ens marcarà quin és el nivell en el que està el dipòsit i aquesta boia ho traspassem amb un comandament fins a aquest sistema que ens marca quin és el percentatge de càrrega de la nostra bombona. Per tant, tenim una informació de quin és el nostre estat de càrrega en cada moment. Aquesta informació, a més, nosaltres podem anar en qualsevol benzinera a carregar-la. I, a més, això és una cosa que està molt extesa a Europa. Una pregunta que fa molta gent aquí, com que és un tema que no és molt conegut, és si hi ha benzineres. Actualment a l'estat espanyol ja hi ha unes 800 benzineres, a l'àrea de Barcelona n'hi ha moltíssimes, sobretot de les xarxes del Repsol Autogàs, però també ho trobareu en benzineres de Campsa, de Shell i en moltes altres. Cada cop n'hi ha més perquè hi ha molts vehicles que estan sortint al mercat, que el seu sistema de combustió, d'impulsió del vehicle en lloc de benzina ja és amb gas liquat, amb GLP, i per tant cada cop en trobem més. A tota Europa hi ha més de 40.000 benzineres i hi ha evidentment aplicacions i un mapa que és l'EPG Europe, que aquest mapa ens indica totes les benzineres que hi ha per França, Alemanya, sobretot Itàlia, que fa molts anys que hi ha vehicles amb aquest sistema. Això ho instal·lem fix en el vehicle i aquí nosaltres sobretot ens movem amb dues opcions.
Quan són vehicles de tipus familiar, que portem lliteres al darrere, els compartiments de gas són petits, normalment pensats per una bombona de 3 quilos o per una bombona K6, com a molt. Llavors, aquí ens hi cap perfectament aquest dipòsit. Quin és l'avantatge d'aquest dipòsit? Aquest dipòsit permet col·locar fins a 12 quilograms de gas. Per tant, amb el mateix espai que estaríem col·locant una bombona K6, que porta 5,8 quilos de gas, aquí n'estaríem portant 12. Amb el mateix espai tenim molta més capacitat de càrrega en un vehicle tipus familiar. Si anem en un vehicle que porta el compartiment convencional, que és el compartiment pensat per la bombona tradicional, aquí la capacitat de càrrega que tenim és de 26 quilograms. Això és perquè aquesta bombona també tindria aquesta capacitat de 26, de fet ens ho marca aquí sobre si ho mirem, però la diferència és que els fabricants, diguéssim, pel sistema de distribució no estan autoritzats a carregar-la més que fins al 50%. Per tant, ens la venen carregada al 50%, quan aquí nosaltres, com que és un sistema fixe que no anirà transportat, diguéssim, manualment ni amb camions, el podem carregar molt més, que és fins al 80% de la seva càrrega. Sempre queda un marge de tolerància. Quan nosaltres arribem a una benzinera tenim uns connectors, això sí que passa una mica com amb les bombones tradicionals, que cada país té la seva. Aquesta és la que utilitzem aquí tindrem el model francès, hi ha un altre model per a Alemanya, i això ho col·loquem en el vehicle i llavors fem la càrrega i automàticament quan arribi a la seva càrrega al màxim aquest 80% s'aturarà. Altres avantatges d'aquests sistemes normalment també són la lleugeresa. Aquestes bombones són de més qualitat i per tant estan fetes amb acer alleugerit i per tant el seu pes és bastant... estem restant pes en el vehicle, que és una cosa que també ens interessa de cara a no anar amb els vehicles amb una sobredimensió de pes. Per tant, els avantatges d'instal·lar un sistema GLP són que tindrem un sistema més lleuger, que tindrem un sistema recarregable en qualsevol benzinera, tenim un sistema també que ens permetrà només portar una bombona, perquè sabem el seu estat i per tant en qualsevol moment l'hem de carregar i no hem d'anar amb una bombona més la seva bombona de substitució. I també un altre element important és el preu. El GLP, els gasos liquats, tenen un preu de mercat fixat per llei que ha de ser el 50% del preu de la benzina, del combustible, del 95. Llavors, actualment estem entre 60 i màxim 70 cèntims litre. En canvi, quan comprem una bombona, la seva recàrrega estem una mica per sobre de l'euro. Per tant, tenim un increment de preu entre un 30 i un 40% superior quan fem un canvi d'ampolla i un preu més econòmic quan fem una recàrrega directa en benzinera. Això és un element que cada cop s'està instal·lant en més vehicles, sobretot amb la idea de que si sortim a Europa tenim un sistema molt versàtil que ens permet anar a qualsevol lloc sense estar pendents de quina bombona portem i quin és el regulador que hem d'instal·lar. I ara us ensenyaré una instal·lació en un vehicle, veurem com queda posat. Aquí podem veure un sistema de GLP fixe instal·lat. Veiem la bombona, que ens quedarà fixa en aquesta posició i per tant ens alliberarà la resta de l'espai del compartiment perquè hi puguem carregar altres tipus d'equipatge. Normalment sempre hi col·loquem un filtre de gasos. El filtre el que farà és que, com que els GLPs tenen diferents composicions, són mescles normalment de butà i propà i poden tenir diferents pureses, ens mantingui el sistema del nostre vehicle molt net. El filtre no s'ha de canviar sovint i després ja veiem la regulació d'entrada en el vehicle. Això, com us he comentat aquí, està connectat directament amb la part superior. Ho pugem cap aquí i veiem aquest petit display. En aquest display ara nosaltres l'encenem i ens marca en aquest cas que està 1/4 de dipòsit. És la càrrega que hem fet ara per fer la instal·lació i fer proves de com està funcionant el sistema. Aquí podem veure el sistema de càrrega exterior. Senzillament es tracta d'una petita bocana que té un pas de rosca. Llavors tenim les diferents tetines i senzillament quan anem a la benzinera el que farem és connectar-la. Tenim una goma que fa junta, per tant només que ho collem amb la mà és més que suficient i aquí ja podem connectar-nos per fer la càrrega total. Un cop la saturi ja tindrem la càrrega i podem anar a l'interior a comprovar que hem carregat fins al 100%. Doncs fins aquí una miqueta tota aquesta explicació d'aquest sistema de càrrega amb GLP. Si voleu instal·lar-ho al vostre vehicle o teniu qualsevol dubte, doncs ens podeu fer la consulta o demanar pressupost.